Soc Carles Fàbregas, llibreter, tercera generació de llibreters ubicats a Sabadell. A l'empresa hi treballem 4 germans i tot va començar quan el pare va agafar el traspàs d'una llibreria que tenia el senyor Sallarès, que es jubilava sense continuïtat, i ell va venir de Barcelona a provar sort a Sabadell. Li va anar prou bé perquè encara hi som. Establir-se a Sabadell, el benefici que li veiem nosaltres principalment és que és una ciutat amb tots els serveis d'una gran ciutat, però també té una mica l'ambient d'un poble encara, perquè nosaltres, per exemple, molts dels clients que ens venen habitualment els coneixem els pares i moltes vegades coneixem els avis. Amb els anys que hi som, doncs les famílies ja van passant generacions i els anem coneixent sempre tots. Són amics més que clients, molts. I a més tenim la sort de que Sabadell és una capital de comarca, llavors ens visiten de tota la comarca també, altres poblacions. Nosaltres som un negoci, però més que un negoci, a més som una activitat cultural important per a la nostra ciutat. I el 2024, doncs, que serà capital cultural de la ciutat, continuarem fent les activitats que fem habitualment, presentacions, aparadors específics, campanyes de segons quins autors. Continuarem fent amb més ganes que fins ara per poder col·laborar en fer més gran la ciutat.